Bueno, un poco imaginar, pero no sé. Em sona, però ja. Que aquesta entitat faci un ús dels diners més ètic i sobretot transparent. La banca ètica. Sí, és això de que, no, que s'ha d'invertir segons en unes coses i en altres no, no? O algo així. Bancs que no només tenen afany de lucre, sinó que a part, bueno, ajuden i també inverteixen en economia real. Crec que economia no especulativa. Sé que tu més o menys pots escollir els projectes on poden anar d'arribar, on poden anar els teus diners i sobretot que van a... i la transparència i tot això et fa saber quines empreses gaudiran d'aquells estalvis que té, no? I que no aniran empreses de la guerra o empreses que fan malbé al, no? Al medi ambient, per exemple. Em pots repetir la pregunta? Què era la banca ètica aleshores? Sí, de fet, si per mi fora només treballaria en banca ètica. Home, sí, abans que la típica banca, segur. Home, sent una universitat pública, trobo que és molt millor fomentar aquestes coses. No veig bé que cap banca estigui associada a la universitat. Ara bé, si ja hem d'acceptar la publicitat, suposo que és millor acceptar-la d'una banca ètica que d'una banca no ètica. Però tampoc ve que una banca ètica estigui associada a la universitat. Sí, seria... seria més que lògic, seria una coherent, crec que seria la paraula més adequada. Seria increïble.